Benvinguts i benvingudes a tots i a totes. Gràcies per venir i voler compartir aquesta estona amb nosaltres. Aquest any hem volgut fer un acte diferent, un acte més proper a totes les dones del nostre poble. Des de la regidoria de Feminismes hem volgut fer un petit homenatge a les dones del nostre poble, a totes i a cada una d'elles. I el que veurem aquesta tarda aquí dalt a l'escenari és una mostra del que les dones de Navàs són capaces de fer. Dones treballadores, dones que tenen cura, artistes, amigues, parelles, esportistes, cuineres i dones emprenedores. Voldria fer un agraïment especial a totes les dones que han volgut participar de forma desinteressada en aquest acte i han volgut compartir amb tots nosaltres les seves experiències i vivències personals per fer més visible el fet de ser dona i tirar endavant amb les seves idees i els seus somnis. Gràcies a l'Enriqueta Villar, la Carla Galiot, la Kate Vall, l'Ivet Cortés, la Maite Guitart, l'Agnès Rodríguez, Laia Fígols, Mireia Serralbo i també gràcies a la Meritxell Sorolla per la seva implicació i feinada. Creiem fermament que hem de seguir sensibilitzant i treballant per la igualtat entre els homes i les dones, per la igualtat plena, i això ho hem de fer entre totes. Ho hem de fer a través de la cooperació entre nosaltres, a través de l'empoderament i sobretot a través de l'educació. També voldria agrair a l'alumnat de l'Institut d'Escola Sant Jordi, que també s'han volgut sumar a aquest acte, amb l'exposició que quan sortiu del teatre podeu veure, sobre anomenada "És el mateix sortir al carrer sent nen o nena". Comentar-vos també que dins dels actes del 8M, diumenge aquí en aquest mateix teatre, hi ha l'obra de La dona del tercer segona, protagonitzada per l'Aurea Márquez, i bueno, que sapigueu que encara queden entrades, us animo a venir. A banda, dins aquests actes del 8M, també s'ha dut a terme jocs per la igualtat, ja sigui el Raig, el Xalà i també els instituts del nostre poble. I començarem. Us deixo amb l'Enriqueta Villar, que us presentarà aquest petit col·loqui que farem, on cinc dones del nostre poble ens explicaran les seves experiències. Moltes gràcies. Bona tarda a tothom. Avui estem aquí celebrant el Dia de la Dona, el dia nostre. Venim aquí a explicar el que fem i el que fa cada una a nivell personal i en la seva vida, el dia a dia. No venim a queixar-nos, no venim a fer un drama ni venim a explicar-nos, només venim a explicar les coses bones i el que volem i que ens agradaria que cada dia anés guanyant. Les companyes avui que hi ha d'aquí, la Meritxell Sorolla, té 28 anys, és educadora social, l'Ivet Cortés, 38 anys, emprenedora, la Carla Galiot, en té 30, és mestra i cantant, la Kate Vall Rovira, fisioterapeuta en l'àmbit del motor, i la Maite Guitart, que és jubilada i professora d'educació física i altres coses que ja ens anirà explicant ella. Té una gran trajectòria, com totes, a la seva manera, totes tenim alguna trajectòria. Cada una ens farà una explicació del que fa a nivell personal. La Txell ens explicarà el que és. Vale, doncs començo jo. Jo soc la Txell, soc dinamitzadora juvenil a l'espai d'aquí del Raig i també soc tècnica d'Igualtat i Feminismes. Llavors, la meva feina penso que el que fa és ensenyar a les joves de com, tant siguem nois com noies, podem tenir doncs, un ensenyament i una educació feminista. Llavors, el que procuro és intentar fer moltes activitats allà al Raig i també des de la regidoria d'Igualtat com a tècnica intento doncs, fer activitats que siguin enriquidores i que siguin
que vingui gent i que totes pugueu gaudir d'aquestes activitats. Llavors, també ara porto a terme també projectes de sexualitat als instituts i una miqueta això és el que faig aquí a Navàs. Fa 4 anys que hi visc, jo no sóc nascuda aquí a Navàs, m'han acollit molt bé, em sento molt còmode visquent aquí. Llavors també participo a l'Ateneu La Feixa, que des d'allà també fem moltes activitats i molts tallers, que també us animo a venir algun dia d'aquests. I això, poc més. Libet? Jo em presento, de fet com tu, tampoc sóc de Navàs i sóc de Vic, però també ja fa temps que visc aquí i la veritat és que estic molt implicada també en el poble i en la dinàmica. Jo em dedico a l'elaboració de cosmètica natural, tinc un obrador al carrer de l'Església, que també tinc la botiga, i llavors, d'alguna manera em van convidar a vindre aquí per parlar una mica sobre el paper de la dona o el que jo podia fer a dintre del poble per tot el que és el foment del paper de la dona en la societat i de més. Jo de forma inconscient, tot el meu projecte gira al voltant de la dona, perquè inconscientment, tot i que els productes són tant per homes com per dones, el meu públic pràcticament és femení, llavors jo tota la comunicació que faig dels meus productes i de tot sempre ho faig en femení, i em dedico també a fer tallers de sabons, de cosmètica, i és un àmbit que atrau sobretot a les dones, no? I a mi el que m'agrada també transmetre és no només el que jo faig, sinó tot el tema de l'emprenedoria i de que ens sentim encoratjades per poder fer els nostres propis projectes, a tirar-los endavant, a lluitar per allò que realment volem. I jo crec que també és aquest poder i aquesta fortalesa des d'on aquestes desigualtats també van minvant, no? I sobretot a col·laborar entre nosaltres i fer més força i crear, que al final crec que les dones som grans creadores, no? I ara, cedeixo... Jo sóc la Kate, d'aquí a Navàs, jo em dedico a la fisioteràpia i llavors també, aquest any passat he estat corrent al Mundial d'Enduro amb moto i llavors compaginant el competir en moto i treballar de fisio amb el mateix àmbit. Crec que el que he pogut aportar en el món del motor, sobretot, i amb el tema de les noies, ha sigut que ens hem ajudat molt entre nosaltres, sobretot si fent cursets amb nenes petites que comencen, i llavors també el que hem pogut fer és, si hi havia alguna carrera que corrien noies o el que sigui, doncs intentàvem acompanyar-les i córrer amb elles. I llavors d'aquesta manera et veien a tu com una mica més gran i cada vegada s'ha anat... cada vegada hi ha més noies i això. I llavors, no sé què més dir, perquè estic molt nerviosa. Espero que el que em fa més il·lusió quan veig les nenes aquestes petites és que estiguin... No sé, que gràcies a les grans les altres puguin córrer i puguin seguir aquest esport, que és com un esport una mica masculí, i d'aquesta manera podem ficar el nostre granet de sorra. La Carla. Hola. Bona tarda, soc la Carla Galiot i jo soc navasenca de tota la vida. Ja fa més de 8 anys que em dedico a l'educació i actualment estic treballant en una escola pública de Manresa, la Séquia. Fa uns anys que porto tutories i això és una feina que m'agrada molt perquè és un acompanyament molt personalitzat amb la canalla. I una mica com a mestres, el que jo crec que fem és plantar llavors i regar-les, perquè al final les criatures són el futur i el que nosaltres els ensenyem i l'exemple que els donem és com actuaran ells també en la societat, tant ara com quan siguin més grans. La feina principal que jo crec que fem dins l'escola, si ens conscienciem amb el tema del rol de la dona en la societat, és trencar molts estereotips. I penso que ho estem fent amb molta consciència i cada vegada més els infants són els primers que veuen aquestes desigualtats, que hi posen paraula i que
que reivindiquen certes coses que quan jo era nena no m'hauria ni plantejat. I et sents una mica orgullós com a equip docent que els nens i nenes doncs, facin aquest canvi de mirada, no? De que siguin més conscients del que passa i que vulguin fer millores. I d'altra banda, a part de bueno, a l'educació sí que el que passa molt és que és un sector doncs, que ja ho sabeu, hi ha molts pocs mestres nois. I llavors una miqueta sí que cada vegada n'hi van havent més, però és una... també faig un reclam a aquells nois educadors que fan falta a les escoles perquè també donen altres punts de vista i també és un exemple que siguem doncs, una xarxa de persones variades de diferents gèneres i sexes a l'escola i treballant junts. I d'altra banda, doncs, a part de l'educació, em dedico a la música quan puc. I des de la cançó, des de la composició, doncs, també intento doncs, manifestar aquest empoderament femení amb les meves lletres, amb les meves vivències i amb les meves melodies. La Maite per un altre... Bueno, jo, com que... Bona tarda a tothom, per això. Jo, com que sóc la més gran de totes, doncs, no sé, tinc més... que diguéssim, he fet més coses a la vida, perquè elles són unes nenes, encara. Doncs, bueno, jo el que vull dir és que, com a dona, he estat 3 vegades mare, al finals del 76, o sigui, ja parlo d'anys, vaig muntar el primer gimnàs aquí a Navàs. Evidentment només tenien nenes i dones, no, els homes no venien llavors. He donat classe de gimnàstica també a les noies de Buc, quan amb la gent d'Anna Soler Daniel. El 82 vam fer una festa major allà al barri Sant Miquel, i vaig muntar un equip de futbol de dones. Jo no sé com ho vaig fer, la veritat és, però vaig fer venir les noies del Barça, les jugadores del Barça, que van venir a jugar aquí a Navàs. Ens en van fer 7-0, vull dir que em sembla que la teva mare també jugava, 7-0, i encara perquè l'entrenador, que era el meu home, els va dir, bueno, afluixeu, perquè si no aquestes pobres mosses quedaran ben desanimades. He muntat diverses desfilades de modes, de botigues del poble. El 2007 vaig ser regidora de serveis socials i la regidoria de la dona, que la veritat hi ha feina, aquesta regidoria suposo que ja deu saber. En aquest temps, que vaig estar de regidora, el que em va ampliar molt, que ho he de dir, no podria marxar sense dir-ho, va ser les experiències que vaig tenir amb els avis, perquè cada dilluns el dedicava. Unes idees noves. Jo des del meu punt de vista el que tinc previst és seguir educant a les joves que venen al Reig i bueno, a part també, no ho he explicat abans, també vaig als instituts a l'hora del pati i intento, que ja us ho poden dir, alguns estan aquí, que soc molt pesada en certs temes i intento fer com petits debats amb ells. Llavors doncs, seguim aquests debats, també recomanar-los molt que llegeixin autores, perquè moltes vegades es passen tot el dia amb el mòbil, amb el telèfon, mirant TikToks o TikTokers, que gaire contingut per obtenir consciència crítica no crec que hi hagi allà, des del meu punt de vista. Llavors, doncs, més recursos, altres també recursos visuals, de dir, hòstia, doncs mireu aquesta youtuber, o mireu aquest TikToker, que potser aquest sí que fa coses doncs, que us poden interessar més. Llavors, doncs jo el que intentaré és seguir treballant i seguir empoderant a totes les joves que vinguin al Reig. I com a tècnica, doncs, bueno, el que deia abans, seguir fent activitats i també rebre totes les propostes que vinguin des del poble. Vull dir, perquè també el que penso és que si es fan coses sense tenir l'opinió de les dones del poble, penso que són en va, perquè al final les acabes fent i es fan perquè sí. Llavors, el tenir l'opinió de les dones penso que pot enriquir molt més totes les activitats que pugui arribar a fer.
comencem bé, dones d'aquí a baix, us proposo que, si voleu, envieu propostes a Igualtat i jo les rebré i jo miraré de treballar-les i les portaré a terme. Sí. Una mica en concordança amb el que tu dius, ja que és tema educatiu, a mi em sembla que el més important és treballar tots aquests aspectes més amb el concepte d'igualtat que no pas amb el concepte de... És a dir, a veure si m'explico. No cal posar per davant ara sempre el tema de les dones. Per exemple, si estem fent els esports a l'aula, no cal que tot sigui dones, no cal que farcim els continguts amb referents de dones, sinó que el que cal és buscar aquesta igualtat que fins ara no hi ha sigut. I per tant, si busquem això des de les escoles, el que s'ha d'intentar és que tothom, nens i nenes, es creguin capaços de ser i d'aconseguir el que els seus referents, ja siguin homes o dones, hagin aconseguit perquè ells també són capaços de fer-ho. És a dir, per mi l'objectiu, com tu dius, és que tothom s'empoderi amb les seves majors ales i amb la seva empenta i que nosaltres com a educadores, com a ciutadans, com a mares, com a el que siguem, el que fem és acompanyar en aquest camí que si no hi som nosaltres acompanyant-los, difícilment ells i elles es sentiran forts i valentes de fer-ho. Lligat una mica amb el que vosaltres aneu dient, perquè tu has parlat molt des de l'educació, no? Tot el que s'ha de transmetre i això. Jo des de la meva experiència, el que jo he viscut i el que intento també transmetre, perquè el tema, per exemple, de l'emprenedoria, no? Més en el fet de dir jo vaig a buscar-me, no? El meu sou, el meu projecte, el que em dedicaré en el meu dia a dia, penso que és anar buscant l'essència, no? O sigui, realment jo crec que això moltes vegades fa falta, no? El fet de dir a què ens volem dedicar. Jo, a part d'això, també els dimecres a la tarda, molt puntualment, dono una assignatura d'emprenedoria amb 24 nanos de 16 anys d'informàtica, que res tenen a veure amb els sabons, i la veritat és que m'ho fiquen bastant difícil, i una de les coses bàsiques que jo veig, i jo m'hi vaig trobar en el seu dia, és que no saben ben bé el què, no? Perquè allà parlem d'emprenedoria, parlem de projecte, els hi parlo de futur, del que es volen dedicar. Que volen estudiar informàtica està molt clar, no? Però el món laboral és molt més complex, no? Llavors jo crec que les dones, a nivell de buscar la igualtat, a nivell de tindre les mateixes oportunitats, penso que l'important és fer-ho des de la teva essència i des de crear-ho tu i empoderar-te tu per tirar-ho endavant i aconseguir el que realment vols, no? I això farà que ho anem transmetent, no? Els uns als altres. I penso que també és sobretot molt, molt, molt important fer pinya entre nosaltres, no? Col·laborar entre nosaltres, reconèixer-nos, detectar aquells moments en què algú es pot sentir vulnerable i donar-nos un cable, no? O sigui, realment, no sé, conviure molt més, no? No sé si anaves a dir alguna cosa. No, jo el que volia dir és que el que a mi m'agradaria fer ara mateix, potser és que en alguns pobles he anat amb escoles, sobretot Escola Bosch i escoles així com més rústiques, no? I clar, anava allà, explicava pues, que treballava de físio, que corria en moto i llavors els hi mostrava com anava en moto, que ho podia fer jo i ells i, bueno, i tothom podria fer, tothom pot fer el mateix si s'ho proposa. I el que em faria molta il·lusió és poder fer un equip de nenes petites i ensenyar-los el bàsic per anar amb moto i si volen venir nens també i començar-ho una mica així i crec que és important fer-ho des de l'escola també. Em sembla que se'ns acaba el temps, però algú més a dir? Sí, no? Jo sí que tinc algú més a dir. Estic molt d'acord amb tot el que heu dit, però a vegades per trobar-nos, també seria poder interessant tenir un espai per fomentar la participació activa, això que dèiem de la dona, contactar, intercanviar impressions, amistat i també doncs, presbarjo.
fer activitats, detectar les necessitats, com heu dit vosaltres, i mancances de les dones. Vull dir, això és el que volia dir. I no sé si ens hem de despedir o què. Em sembla que sí, que se'ns acaba el temps. Sí, doncs va, em deixeu despedir? Doncs mira, em dirigeixo a tots vosaltres, dient-vos que jo he sigut sempre defensora dels drets i valors de la dona, però no val més sortir aquest dia, sinó que s'ha d'aconseguir treballant cada dia l'igualtat de la dona. Ja fa molta cosa, falta molta cosa per fer. La dona té un paper clau en el poble. Aquest sisè sentit que tenim les dones la fa diferent. No la fa ni més ni la fa menys. La fa diferent. Ja que el tenim, explotem-lo. Al llarg de la història hi ha hagut milers de dones que amb el seu esforç i actitud han aconseguit deixar empremta. Nosaltres no volem ser menys, veritat? Doncs que les nostres petjades serveixin per trobar l'inspiració en les lluites del passat per fer front als reptes del futur. Vol dir alguna cosa? Aquí és el que en teoria us volíem venir a dir avui i esperem que us hagi servit per alguna cosa, com a mínim que heu passat una bona estona i veieu que aquí totes tenim moltes idees que ens falta a tots posar-les en pràctica i com diu la Maite, pues, bueno, a lluitar per seguir endavant, que no som ni millors ni pitjors, sinó que som dones i volem seguir. Moltes gràcies. Moltíssimes gràcies. A continuació us llegiré el manifest institucional del Dia Internacional de les Dones, i que serà molt breu, i després passarem a les actuacions. Un any més, i com cada any, avui dia 8 de març se celebra el Dia Internacional de les Dones per reivindicar el feminisme i denunciar un sexisme que intenta perpetuar-se amb diferents formes. Des del món local volem reconèixer que som beneficiàries de dones generoses que ens han precedit, dones que van desplegar els fonaments d'una transformació eficaç per millorar les nostres vides en clau d'oportunitats, de drets i de recursos. Cal que aquest moviment no s'aturi. Volem seguir compartint aquesta capacitat femenina creadora i transcendent. Volem ser-hi per decidir i volem ser-hi per ser la veu compartida. El Dia Internacional de les Dones és una jornada de reivindicació per la lluita dels drets, la igualtat d'oportunitats, l'equitat i la justícia. Simbolitza l'esperit crític que ens conduirà a l'erradicació de les desigualtats, tot desmuntant les bases que permeten conductes hostils com l'assetjament sexual, la violència i la discriminació contra les dones. Les reivindicacions d'aquest dia són les de cada dia. La nostra lluita és constant. Lluitem per eliminar estereotips contra la discriminació laboral i salarial, contra la violència masclista, però sobretot per construir un canvi de paradigma amb la mirada posada en la plena igualtat d'oportunitats entre homes i dones. Els governs municipals tenim la voluntat de millorar les condicions vitals de les dones a través de mesures i accions basades en l'anàlisi de la realitat territorial. Per això ens hem de comprometre a incorporar la perspectiva de gènere en les polítiques municipals. Lluitem perquè el nostre esforç ens farà millorar la convivència i perquè el nostre camí desbrossarà el de les nostres filles. Som totes, juntes, avui. Parem el món i cridem. Prou, prou de violències masclistes quotidianes i invisibilitzades que vivim les dones, sigui quina sigui la nostra edat i condició. Prou d'opressió de les nostres orientacions i identitats sexuals. Prou d'ingerències en les decisions contra els nostres cossos. Prou de violència institucional contra les nostres llibertats. Prou de repressió i criminalització de la protesta. Prou de malabarismes a les nostres vides. Prou de discriminació salarial, de menyspreu i assetjament sexual en l'àmbit laboral. Prou d'explotació i destrucció de la vida en el planeta. Prou d'educació sexista i racista. Prou de racisme i exclusió. I també diem prou a la guerra, perquè la violència mai és el camí.
Les dones són part imprescindible de la societat, part activa, principal i bàsica per a un desenvolupament harmònic del futur. Per poder avançar en la direcció que desitgem, s'ha de comptar amb la riquesa de totes les persones, independentment del sexe, gènere, identitat o orientació que tinguin. Per això, per reclamar aquesta necessitat imperiosa, perquè els governs reaccionin, perquè es legisli tot allò que elimini els mandats de la injustícia, tornem a alçar-nos i a manifestar-nos, i ho farem sempre, sempre per aconseguir una societat justa i igualitària. Ens volem lliures, vives, feministes i rebels. Moltes gràcies. Us presento l'espectacle, l'actuació que ve ara. Corre a càrrec de l'Esbart Manresà. L'espectacle es diu Totes. Totes és una mirada a través de la dansa del moviment feminista que des de finals del segle XIX ha anat guanyant terreny a la nostra societat, partint de diferents termes relacionats amb el feminisme, com són la consciència de l'opressió, l'alteritat, l'autoemancipació, la violència sexual, la maternitat i la sexualitat. L'Esbart Manresà investiga i experimenta amb el llenguatge totalment nou per ell, com és la dansa contemporània. Les peces tenen una durada curta, buscant precisament aquesta experimentació que està dut a terme. Cada tema tracta en aquesta petita peça de 20 minuts donaria per un espectacle sencer, però la voluntat sempre ha estat fer un petit retrat de la lluita feminista i des de com l'Esbart poguéssim ballar un tema universal com és aquest. Endavant, moltes gràcies. I no m'atrapa cap xarxa. Sóc un ésser humà lliure amb un esperit independent.
de ser dues coses, qui vulgui i allò que vulgui. Evita els nostres desitjos. Thank you.
Cridaré amb tota la meva ànima perquè el món sencer sàpiga que estic viva. Viva de viure tant, viva d'estimar tant. Que el món canvia. Fa massa que el patriarcat ens obstrueix totes les vies i mira tu pots estar covard si encara creus que la nostra veta és ser donzelles esperant que arribi un proxeneta. A mi les dones que m'agraden són les que fan soroll quan riuen, les que es pelen els genolls i mengen mel, pa i olives, que porten cabells curts i rabiosament negres i no els atura cap llop ni els mana cap tipus de bèstia, que per ser una gran princesa no cal viure en un palau ni anar sempre amb vestit roses ni fer petons a gripaus, ni ser fràgil, delicada, esperant un príncep blau, i ser rosa com fil d'or, i ser sosa fins la mort. Que el que volem en aquest món som més princeses que ballem, que trepitgin fora el caminar i beguin birra per sopar, que parlin pels descosits i donin la seva opinió, que s'enfadin i plorin i els hi agradi l'acció, facin olor a bord de foc, dormin a qualsevol lloc, triïn amb qui es fan petons i amb fares, nimfes o bruixots, assaltin totes les nombres, rebentin pans de les portes, una mirada inundada de cada record que els fa fortes. I si creus que és ficció, només tenim una opció, que fa massa temps que amuna el desig irrefrenable de que el món sigui una plaga de princeses indomables. Thank you.
Presentar tres noies, ara em deien les edats, són molt joves, estan una mica nervioses, però estic segura que ho faran molt, molt i molt bé. I els demanaré un fort aplaudiment, venen de l'Escola de Música, d'aquí Navàs, i elles són l'Agnès Rodríguez, la Laia Fígols i la Mireia Serralbo. Un fort aplaudiment per donar-los ànims. Hola, bona tarda. Les primeres tres cançons que tocarem seran Guitar Tal, Grim Hawking i Rainy Days. Thank you.
Ara tocarem Matt Sims, Not a Touch to the Big Five Song i Video Kid de Radio Star. Thank you.
la Txell Sorolla i el David Trias. La Txell és la tècnica d'igualtat i s'ha deixat enganyar al final. Ens ha costat, però al final s'ha deixat enganyar. Un fort aplaudiment, si us plau. Hola. Bueno, començarem amb una cançó que és Vestida de nit, que canto la versió de Sílvia Pérez Cruz, i després seguirem amb una cançó d'Oques Grasses que a mi m'agrada molt, que es diu La gent que estimo, i va per totes aquelles dones que estimo i per tota aquella gent que estimo també. Gràcies. És molt maca.
coses que em vas dir. El teu amor, el meu destí, i una part de tu em floreix a dins. El teu amor, el meu destí. Gràcies. I ara, per tancar l'acte, tenim la Carla Galiot. Molt, molt agraïts que estigui aquí i que hagi volgut també compartir aquesta tarda amb nosaltres. Torno a agrair a totes les dones que han fet possible aquest acte i a vosaltres també per venir. Gràcies. Bé, quan m'han dit de tocar avui, Dia de la Dona, no sabia gaire quins temes triar, sabia que havien de ser un parell i aleshores vaig començar a escoltar cançons que per mi, que a mi em remenen, que em mouen. Una d'elles, una de les artistes que jo més admiro és Clara Peya i de fet sembla casualitat que l'espectacle que heu fet aquí dalt a l'escenari, aquestes dansaires, hagi estat en banda sonora de Clara Peya. Us porto Mujer Frontera, que parla doncs, una mica del problema que hi ha amb les jornaleres de Huelva que estan collint fruits vermells, maduixes i que tenen un gran problema de desigualtat, uns contractes laborals pèssims i unes condicions de vida que no són gens dignes. I amb això, amb aquesta situació, vesteixen amb aquest fruit a gran part d'Europa. Una mica és la situació de les dones, aquest és un exemple, però hi ha molts exemples que podríem dir on les dones se senten frontera
on no tenen drets i on no poden ser lliures. Mujer Frontera. Bé, i ara, per acabar i acomiadar-me, doncs ja que es tracta d'empoderar-se,
potser hi ha coses a la vida que et fan empoderar acceleradament. S'accelera el procés, diguéssim. Llavors, aquí, quan em passa això, creo cançons i a vegades neixen de la més misèria, però és així com surten les melodies més potents, casualment. Llavors sembla que sempre que canto estigui trista, però no és així, és solament que és el meu canal de comunicació. I aquí va néixer una cançó que es diu Anestèsia i que quan la presento en directe m'agrada que us imagineu com un quiròfan emocional. És com si estiguessin fent una operació cor obert de... que ens passa, no? Del que hem tingut una situació complicada i nosaltres mateixes ens estem com veient des de fora, des d'aquella làmpara del quiròfan, i així és com em sentia quan vaig crear Anestèsia. Aquí buscava alguna medicina que m'ajudés a curar, fins que vaig descobrir que l'única medicina era jo. Sense anestèsia ni perdó.
i per les orelles. Merci. Moltíssimes gràcies, Carla, i gràcies a totes i a tots per ser aquí avui. Moltes gràcies.